Seguim a l'espera de la conferència política que la CUP oferirà per anunciar les seves propostes sobre el nou govern, però tot fa pensar que seguiran negant-se a fer Mas president. I que... No ho puc veure, estic massa nerviós. No ho entenc, per què em tenen tanta mania? Era una pregunta retòrica. Jo vull ser el president de Catalunya, però necessito saber que esteu al meu costat i que no m'abandonareu mai en una benzinera aprofitant que he sortit a fer un pipí. Tranquil, Artur. Ets el meu candidat. Tens tot el meu... Talleu! Escolta'm, és la tercera vegada. Això no és seriós, eh? No, escolta'm, no pot ser. Perdó. És que no sé què em passa. Ok, calma, que ningú es mogui. Tots allò que repetim, anem des de la benzinera. Ho tens? Sí? Oriol. Sí? Calma. Sí? Va. Acció! Jo vull ser el president de Catalunya, però necessito saber que esteu al meu costat i que no m'abandonareu mai en una benzinera, aprofitant que he sortit a fer un pipí. Tranquil, Artur. Ets el meu candidat i tens tot el meu... Talla. Ho sento. És que no puc amb aquest acudit. És que no és un acudit. Ja, però és que em pixa. Necessito 5 minuts, sisplau. Molt bé, tallem un moment. Oriol, lo de la revolta dels somriures era una altra cosa, eh? Gordo! Entreu careta.